És antiga i ben plantada i brillant com un estel. I d'una musa oblidada, les cordes en són cabells. És encisant i encisada i és més dolça que la mel. I quan l'hagueu escoltada, haureu viatjat al cel. Avui, fiets i fietes amb alegria, arriben Helena i na Maria, d'una època no tan llunyana, anomenada S'edat Mitjana. A S'edat Mitjana, de cotxos no n'hi havia. Cap moto se sentia. Qui volia anar prest al ball havia d'anar-hi a peu o a cavall. A l'edat mitjana, a cada cantonada s'ensumava una cagada. N'hi havia de porc, de vaca, de gallina, poc poc, de camperol i d'al·lota fina. Com que no hi havia aigua corrent, ses pudors corrien amb el vent. Us hem de ratllar dels anomenats trobadors. Perquè trobadores n'hi havia, però la història les ha fos. Les trobadores i els trobadors explicaven històries i conquerien cors. De memòria deien veritats i mentides. Explicaven històries de totes les mides. L'arpa ancestral i la seva melodia elemental. Així que, com us hem dit amb alegria, avui les trobadores sereu Helena i na Maria. Mama.